Aquí a Catalunya hem vist fa poc, a TV3, un programa de generació porno on s'ha fet un discurs crític que normalment s'enfoca des d'una perspectiva negativa, però que mai es porta als espais educatius. Sembla que cada cert temps tenim com un pànic amb el tema del porno, que és la generació porno, no? O sigui, existeix això. En el projecte hem tingut moltes dades sobre aquest tema. He de dir que aquí trobem bastantes diferències de gènere. En molts casos de les noies ens trobàvem que moltes vegades era un consum involuntari. Algo molt inesperat, que els havia en algun cas generat com rebuig, trauma, no? Perquè no esperaven això i no ho volien veure en aquell moment, no? Però també n'hi ha aspectes molt interessants en quant a aprenentatges. La primera imatge sobre una pràctica sexual que han tingut ve d'allà, no? I la necessitat de tindre aquests imaginaris, el porno ho va proporcionar, no? En altres llocs no ho trobàvem. O inclús per a poder entendre cossos no normatius. Llavors, clarament, uns aprenentatges que estan tenint lloc a través del porno, no? Llavors, si tant preocupa el porno, per què no entrem al porno a l'escola? L'ideal seria poder entrar en un espai on se faci aquesta mirada crítica,